Si sí, en aquella época mi tío se pasaba los días y las noches leyendo De la noche a la mañana y de la mañana a la noche Todo lo que mi tío leía en los libros de caballerías encantamientos batallas Desafíos volteos, Heridas Amor Todo eso acabó por Estem a l'Almeria Teatre, on aquests dies podem gaudir d'una representació molt especial, perquè els protagonistes els tenim aquí. Són Don Quijote i Sancho Panza, els de tota la vida, però amb una versió diferent i que està donant eh, molt, eh, molt bones notícies a la companyia, una coproducció canadenca i catalana, que aquests dies, com us dèiem, para per aquí per l'Almeria Teatre. Estem amb el Víctor Álvaro, ell és el, un dels, dels actors i també és el director d'aquesta companyia, com dèiem, catalana, però que esteu treballant mà a mà amb gent del Quebec. Sí, estem, és una coproducció amb Sorti de Secour i amb ha Mordicus, que són dues companyies cavaqueses, i Gataro, que és la catalana. Bueno, la funció es diu Les eh, Trepidants, les eh, Meravelloses... Les, o... les aventures Veritables Aventures de Don Quixot de la Manxa. M'ho dius en francès perquè, clar, evidentment es va estrenar allà i ha estat allà on ha donat les seves primeres passes. Sí. Um, el títol és en francès perquè la versió original que hem fet, la versió internacional, és aquesta. Amb el títol en francès perquè és un espectacle que ens parla del Quixot, però ens parla en francès, en català i en castellà. És plurilingüe. Bueno, està, això molt bé. Sé que allà ha tingut molt bona acollida, tant és així que ha hagut de prorrogar. Això eh, ens demostra la bona salut que tenen el món de les titelles, ja no només pensades pel públic infantil, sinó també l'adult. Exacte, allà al Quebec hi ha molta tradició de fer teatre amb titelles. Eh, el Pierre Robitall, que és el, el constructor de les titelles, és de Populus Mordicus, la companyia de titelles, explica sempre que ells fan teatre amb titelles, no de titelles, sinó amb titelles perquè el que fem és que hi ha actors de carn i ossos, ossos que interactuen amb, amb les titelles. Aquesta és la novetat i és una cosa ben curiosa i eh? és a dir, que tenim els actors per una banda, que ells tenen doncs, els seus textos, eh, han de portar eh, el pes de la funció, però és que hi ha dos personatges amb els que han d'interactuar. No, dos no. 21 personatges que són de cartró pedra i de fusta que interactuen amb els altres actors que són de carn i ossos. Eh, eh, quines seran aquestes eh, veritables aventures? M'imagino que un repertori, eh, perquè d'aventures en van viure moltes, no? Deu ser un repertori escollit. Sí, és una fantasia que ha fet el Philip Sol de Vilà, que és el, el director i el dramaturg de la peça, Prenem com a punt de partida el, el segon volum de Don Quixot, quan, eh, quan Don Carrasco i el cura van a explicar-li que hi ha algú que ha escrit una falsa segona part, la del Quijote de Avellaneda, i aquest és el punt de partida juntament amb les eh, històries més conegudes, que sabem tots del Quixot, que estan representades per titelles. Aleshores, el Quixot decideix tornar a sortir a l'aventura per salvar el seu honor, per impedir aquesta publicació de la falsa segona part, tot això és veritat, això va ser així, i eh, es toparà amb aquests titelles i per aquí sorgirà una veritable nova aventura del Quixot. Descobrirem coses que no sabíem del llibre? Segur, perquè hi ha molta gent que no sabia que no l'havia escrit Cervantes, sinó que Cervantes deia que ho havia escrit això, Sidi Ahmed Benegeli, i que ell el que havia fet és demanar una traducció a un nano que dominava el castellà i l'àrab. Tot això és fantasia. El Quixot és una de les novel·les més modernes que encara no s'ha pogut superar aquesta modernitat de jugar, eh, nosaltres diem metateatre, no? doncs seria metaliteratura, part de, de la literatura dins de la literatura. Per tant, descobrirem coses noves i riurem també, que és una miqueta la intenció del llibre. També, no? I, riure, però també pensar, eh? Sí, però riure, riure. Està explicat tota aquesta reflexió sobre la veritat i la mentida, està explicada amb molt de sentit de l'humor i que els titelles ens ajuden molt a, a aprofundir en el sentit de l'humor perquè un titella pot fer de tot. Com diu el Filip, un titella és l'actor perfecte perquè pot volar i en canvi els de carn i ossos no podem volar. Aleshores podem donar eh, volada, valga la redundància, a qualsevol bogeria que se'ns acudeix en escena això em fa pensar que és un, un llibre i una història i una funció que toca temes molt moderns i molt, molt actuals, perquè això de jugar amb la mentida i de fer semblar coses que són veritat que són mentida és un tema que avui dia, i sobretot amb les xarxes socials, amb internet i tot això, ho tenim molt de la mà. No? Exacte, això és una cosa que el Filip ha insistit molt en la posada en escena i aquesta dramatúrgia. Tenim una pantalla on també van succeint coses i aquesta barreja de llenguatges i un dels llocs on s'incideix en això, no? a les xarxes socials, aquesta realitat que ens inventem inventem nosaltres mateixos, com ens fem un selfie a la platja, però el que fem és que al darrere es vegi la platja paradisíaca buida i no veiem el xiringuito ple d'escombraries per terra, no? que està a l'altra banda de la càmera. Jo imagino que vosaltres preparant, fent la funció, també vau eh, comentar, vau riure, no? amb, amb, bueno, amb la genialitat de Cervantes quan va escriure aquesta obra. Sí, perquè és que és una obra fantàstica, genial, eh, com et deia, molt moderna. Hi ha una escena, per exemple, un capítol que el tio decideix i, i publica quines són les novel·les contemporànies a la seva que caldria salvar i quines caldria cremar. Hi ha el discurs de la, de la pastora Marcela, que és un discurs feminista brutal, i això està escrit fa molts anys massa anys potser, no? Perquè ens fan tremolar i ens fa pensar, mare meva, ja passaven les mateixes coses que passen avui dia, no? Exacte, exacte. També cal dir que, tot i que barregem eh, diferents idiomes, que el públic no pateixi perquè hi ha subtítols tota l'estona uh -huh. en escena és a dir, que pot venir un francès que no entengui català o castellà i podrà seguir la peça i a l'invers també passa. Tenim subtítols per qui no conegui el francès. Home, el públic canadenc, jo no sé com, ni com són els joves que han vist la funció que els hi va agradar, ni els adults. Aquí està funcionant igual. Penseu vosaltres que la funció enganxa des del principi, sobretot amb la gent jove, més acostumada a potser a altres maneres de, de fer teatre o, o que troben que la titella potser és monòtona i avorrida, no ho sé, no ho sé. <sí> Uh, no ho sé, aquí tots us acabem d'estrenar, de, vam estrenar fa un dia, com ell que diu, però és que allà on hem anat hem omplert, hem estat al Festival del Magro, hem tingut la sort d'inaugurar el Corral de Comèdies del Festival de Teatro Clàssico del Magro amb, amb exaurides les utilitats cada dia. És a dir, veniu, no us ho penseu perquè us penedireu després, perquè és una coproducció amb la qual no dona tantes possibilitats d'anar i tornar. Ja la reposaran. No. O sigui, aquí hi ha 20 dies on la podeu veure i ja. Tenim de temps fins al... Fins al 6 d'agost. Doncs fins al 6, 6 d'agost, ja ho sabeu, a l'Almeria Teatre, un teatre que acull moltes d'aquelles petites representacions que comencen donant les seves primeres passes però que acaben resultant veritables èxits. Moltíssimes gràcies, disfruteu molt de la funció i sobretot moveu amb molta gràcia aquests ninos. Adéu-siau i bon estiu. Adéu, merci. Te veda, de este mundo un mundo mejor.